Hola, soc Víctor Borràs i em presento a l'alcaldia de Tavernes. Tenim un equip per treballar amb força, ganes i il·lusió. Anem a canviar Tavernes. Hola, soc Luis Bercher i vaig amb Víctor Borràs perquè Víctor Borràs és la meva opció de futur. Ell sabrà fer poble. La meva opció és el Partit Socialista de Tavernes. La meva opció és Víctor Borràs. La meva opció és Borràs 2015. Víctor és un bon candidat com a alcalde de Tavernes perquè és molt bona persona i és amic dels seus amics. I seria el millor per a cuidar dels veïns del poble de Tavernes. Soc Amparo Egea i he confiat molt en Víctor Borràs en esta legislatura que està treballant com a regidor d'Hisenda i mos ha tret el pou en què estàvem. Vos demane que confieu en ell perquè sigui el pròxim alcalde de Tavernes. Les coses poden canviar a Tavernes el 24 de maig. Depèn de tu.